I quan sona aquesta sintonia és que parlem amb la irreductible. Joan Roure, bon dia, què tal, com anem? Hola, bon dia, Jordi, com vaig dir-ho, què tal? Doncs mira, anem fent, esperant el Nadal ja per poder gaudir de moltes coses, de bons aliments i bona literatura també, per què no? Perquè arriba l'època de... Bé, un dels regals econòmics i potser més personals és un llibre, no? Jo crec que sí, no? És un d'aquells regals que li pots traure molt profit i amb un preu, crec que, raonable, perquè, bueno, en fi, tens molts dies de lectura, si vols, el pots rellegir, el pots regalar, autorregalar, per descomptat. En fi, no sé, crec que té molts inputs bons, no?, podríem dir. I de què vols parlar avui? Bueno, mira, si nosaltres, ara quan arriba el mes de desembre, nosaltres, i quan dic nosaltres em refereixo a tota la xarxa de llibreries independents del país, les llibreries canvien, no? Canvien el seu ecosistema una mica perquè doncs, tenen molts més llibres de l'habitual, perquè és una campanya molt bona, la de Nadal, o acostuma a ser-ho, esperem, creuem els dits, que aquest any també ho sigui, i les llibreries canvien bastant, per tant, deixem animar la gent a que les visiti, que s'hi passegi, perquè la veritat és que és un gaudi. En fi, hi ha molts llibres, però a part d'haver molts llibres, hi ha moltes edicions que surten per aquestes dates, que són llibres molt bonics, no? D'aquests bonics llibres de regal, no? Que diem també. I solen sortir als vols de desembre, finals de novembre, principis de desembre, i la veritat és que, bueno, si no sabeu què regalar o qualsevol cosa, ja us puc garantir que si entreu en una llibreria segur que trobareu alguna cosa molt bonica. I amb il·lustrats, amb fotografies, sí. A vegades l'enquadernació en si que també té un joc important, no? Sí. Sí, bueno, és tot això, no? A part dels llibres que hi pots trobar habitualment, doncs hi trobes tots aquests llibres, a més, que bueno, el que diem, no?, que són molt apropiats per aquestes dates i que són llibres magnífics, eh? Hi ha edicions, bueno, no sé, molt boniques. Només us cal entrar a les llibreries, nosaltres les estem presentant aquests dies, les estem mostrant a les nostres xarxes, etc. Però us animem a passar-hi. Sí. Vinga, per on comencem? I per bé que se'ns gire molta feina, aquests dos mesos, podríem dir, no ens en podem estar de tenir activitats a la nostra agenda, també. Podríem dir aquest mes, mira, deixem una mica de banda, perquè ja prou de feina tenim amb el funcionament habitual de la llibreria, però, bueno, en fi... Pues us emboliqueu. Ens emboliquem fàcil, també cal dir-ho. Així que, si vols, et comentem una mica les cosetes que tenim. Bueno, ja hem començat el mes amb aquesta presentació que vam tenir el dissabte del llibre de la Pastora, de Florencio Pla, La Pastora, que bé, us animem a descobrir-lo, pels que esteu interessats en aquesta història fascinant, no?, d'aquest personatge que va ser l'últim maqui que va haver al País Valencià. El franquisme el va convertir en un dels seus grans enemics a batre, ja perseguit per la seva condició de persona intersexual des d'un inici, i la Pastora va ser una persona humil, va ser una víctima de la dictadura i els prejudicis, va ser perseguit per maqui i humiliat per la seva sexualitat. És una història fascinant que l'escriu la seva pròpia neboda, l'Helena Solanas, i que bé, doncs, us animem a descobrir perquè hi ha tota una investigació en aquest llibre de moltes coses que al seu dia van ser tapades i que val la pena que surtin a la llum, no?, i que se sàpiguin, no? És allò que diem de la memòria històrica, no? I bé, doncs ara sí que ja passaríem al dimecres 13, deixem una mica de banda tots aquests festius i passem al dimecres 13 a les 7 de la tarda, que tenim la inauguració de la nova exposició, també coses que no són 100% literàries, però que ja sabeu que a nosaltres ens agrada molt l'espai que tenim on fem les presentacions i de més activitats, doncs tenir sempre una exposició, si pot ser canviar-la cada mes, amb artistes
ponentins com a prioritat. I tenim la nova, que es titula Entre Blaus, que bueno, a càrrec estarà la seva autora, la Glòria Vidal, presentant-la, i això serà pues això, el dimecres a les 3, dimecres 13 a les 7 de la tarda. El dijous 14, a l'endemà, a les 7 de la tarda també, tenim un plat fort, que sí que és una activitat que hem volgut organitzar nosaltres, que ja feia temps que ho volíem fer. Farem una taula redona sobre l'escriptora guanyadora del Nobel, Annie Ernaux, i també aprofitarem per presentar l'última obra traduïda al català, La dona gelada, i tindrem a la seva editora d'Angle Editorial, la Rosa Rey, i serà també l'escriptora Teresa Ibars, gran llegidora de l'Annie Ernaux, i la col·laboradora de la Irreductible, Esther Riba, que també és una gran llegidora. Vamos, tindrem a la taula dos grans llegidores de la francesa i la seva editora aquí a Catalunya, així que promet ser una trobada de luxe, com podríem dir. I això, no, pues, per tots els llegidors que té l'Annie Ernaux, que són molts, i també per la gent que la vulgui descobrir, és una manera d'escoltar, doncs, no? Una mica de gent que és experta en la seva literatura, el que ens poden dir d'aquesta literatura del jo, no?, que practica l'Annie Ernaux, que no és la descobridora, però que és una fidel representació d'aquest tipus de literatura. Molt bé, però no seguim. Vinga, seguim pel dissabte 16 a les 6:30 de la tarda, i aquí fem un doblet, fem una presentació doble de dos llibres del col·lectiu Amill, que és un es titula Què ens mata i l'altre Què ens fa ésser. Són dos llibres d'art, i per exemple Què ens mata és una resposta artística col·lectiva a la situació d'aquests últims anys, connecta amb temes com la soledat, l'insomni, la llibertat robada, la falta de tendresa, la contaminació, el feixisme, i Què ens fa ésser connecta l'art amb les arts més lluminoses com pot ser la música, no? Bé, doncs és una mica, sortim una mica de l'entorn més pròpiament literari, podríem dir, i també ens endinsem una mica en aquesta vessant de la literatura a través de l'art, que també hi és, i bueno, també té els seus practicants, podríem dir. La presentació anirà a càrrec del Pau Minguet, que és historiador de l'art i és el director de la Fundació Guillem Viladot, així que us animem a assistir-hi. I tant. Ho posem a l'agenda i seguim, digues. Vinga, el dimecres 20 a les 7 de la tarda ja ens acostem a festes, però bé, encara li fotem, com podem dir, no? I presentem un altre llibre dissident, podríem dir, no?, que és la presentació com a títol porta la qüestió meridional, i és del famosíssim Antonio Gramsci. Gramsci, recordem que va ser detingut i empresonat pel règim de Mussolini al novembre del 26, i poc abans havia redactat aquest text sobre la qüestió meridional, que és el nom en què es coneix a Itàlia l'estat de subdesenvolupament econòmic i social del sud, el que anomenaven el mitjorn, respecte a les regions septentrionals del país. Gramsci també va ser secretari general del Partit Comunista a Itàlia, i ens presenta aquí un full de ruta inspirat en els principis del leninisme, reivindicant un lideratge obrer com a única via possible que ell considerava per derrocar l'estat burgès. Així que, com diem, és un llibre dissident, però molt interessant que recupera aquests fets històrics que, bé, a nosaltres ens agraden tant, no? I sabem que hi ha molta gent que li agrada aquest tipus també de recuperació. I cada cop sembla que són més actuals, també, no? Sí, aquests llibres, podríem dir, d'aquesta vessant periodística de cròniques. Nosaltres tenim també un club de lectura perquè és un gènere que ens agrada i que hem detectat, doncs, que cada cop hi ha més gent que s'hi apunta, no? Així que bé, aquí tenim una altra oportunitat i podríem una altra ocasió de recuperar això. I podríem dir que amb això finalitzaríem l'agenda, però no. Encara tenim el dissabte 23, apurant a la campana gairebé, a les 6:30, doncs tenim una firma de llibres, en aquest cas no és una presentació, sinó és una firma de llibres, de dos llibres, per un costat les llegendes i tradicions de Lleida explicades a la canalla, i per l'altre costat la Lleida secreta, i seran els seus autors, l'Antoni Gelong, l'Andrea de Castro, il·lustradora
de Llegendes i Tradicions, i el Pep Tort, autor de d'aquesta Lleida secreta, que són dos llibres bueno, que jo crec que seran dels tops que es poden regalar per aquestes festes, no? I també és una opció de dir, no sé què regalar, escolta, regala qualsevol d'aquests dos llibres, al que li interessen les vessants així com a més fosquetes, no? Aquest Lleida secreta i el Llegendes i Tradicions de Lleida, que és a continuació de l'altre que vam fer l'any passat, que és un llibre que jo sempre dic que és per qualsevol edat, sí. Perquè, bueno, no sé, nosaltres l'hem llegit i l'hem gaudit moltíssim. Llavors, vull dir, es pot regalar a qualsevol persona, sigui canalla o no ho sigui, eh? Mira, jo el de història, el de llegendes ja el tinc preparat, però anem per capítols, els meus fills són molt petits, el de història de Lleida per a la canalla, aquest l'estic llegint abans d'anar a dormir. Clar, que has de fer tu una immersió primer i després com els expliques, no? Perquè sí que és per a la canalla, però no, evidentment no pots explicar sí. Els primers. Arribes al 1707 i els has d'explicar d'on partim, perquè si no, malament. Sí. I sí, serveix per tothom, per refrescar-te tu la memòria i per fer entendre als més petits el món on viuen i la ciutat i la societat on viuen, que potser feien falta aquests llibres. Sí, sí, jo sempre dic que és molt interessant conèixer el teu entorn, no? Perquè, bueno, de vegades el món aquest tan globalitzat on vivim, pues ens fa de perdre de vista moltes vegades aquestes coses, no? Se saben molt més d'altres temes i tal, no? De les teves pròpies tradicions, llegendes, etc. Que, ostres, sempre és molt interessant de saber, no? És com allò que dèiem, vull dir, avui en dia pots dibuixar amb un ordinador, però clar, hosti, dibuixar a mà jo crec que ha de ser la base, no? Una mica seria, podríem dir, una mica l'equivalent, no? Sí, i tant. En fi, això, doncs estaran allí els autors i qualsevol que tingueu el llibre, si el teniu podeu vindre amb el llibre, si no, per descomptat el trobareu a la llibreria. Us el signaran els autors i, bueno, pues fem una mica de xerrada i de xerinola i celebrem que ja estem a punt d'endinsar-nos en... A la festa, en la festa gran, no? Sí, sí. I encara poreu alguna cosa més o ja? No, ara ja no. Després descansem i deixem a la gent descansar també i ja tornem després de Reis amb les piles carregades de nou, amb presentacions i més activitats a fer. Però, bueno, també podríem destacar que tenim aquests mesos a la llibreria el que havíem comentat, no? Que hi havia totes aquestes edicions de luxe, no? Per regalar. Però també hi ha, bueno, que òbviament també són de luxe, però en aquest cas hi ha els irreductibles de l'any, que són aquests llibres que nosaltres hem fet una tria de 19 llibres entre els gairebé 200 editats aquest any que hem llegit entre la gent irreductible, i hem fet aquesta tria de 19, que per nosaltres han set els 19 millors, potser n'haguéssim ficat més a la llista, però ja sap que les llistes al final les has de tancar d'una manera o d'una altra, i són 19 propostes. Per què són 19 i no són 20, per exemple? Doncs perquè la 20 la podeu triar vosaltres, recordeu que les podeu votar, i trobareu unes cartolines a la llibreria per votar-los, i si no trobeu el llibre que més us ha agradat a vosaltres, editat aquest any, això sí, és condició indispensable aquesta, que no hi és a la llista, doncs podeu apuntar-lo i podeu votar-lo també. Per tant, són 19 més 1. Què farem? Doncs d'això farem, com cada any, la tria dels millors llibres de l'any, segons els lectors, segons els llibreters, etc. I, bueno, i tota la gent que participeu, doncs entreu en una meravellosa cistella de llibres, que bé, pot ser un regal també ben bonic per la cuesta d'enero, com diríem, perquè això ho farem a febrer, el 31, fins al 31 de gener podeu votar, per tant, si us interessa llegir algun llibre, per això està fet també, perquè tingueu un ventall de propostes que us donin idees, doncs això, que tingueu el temps de poder-ho fer, eh? I les llistes aquestes que... Perdona, digues. No, t'anava a preguntar, sí, però acaba, que després tinc una pregunta. Sí, digues. Parlant de sortejos, perquè el votar l'irreductible de l'any, els irreductibles de l'any, comporta un sorteig, també n'hi ha un altre que tenim, que és aquest, el fem cada any, sortegem dues cistelles més de llibres entre tots els compradors aquest mes de desembre fins a Reis, perquè el sorteig el fem per Reis. Doncs això, per cada compra que facis a la irreductible, doncs tens una oportunitat de participar en aquest sorteig d'aquestes dues cistelles de llibre.
allò que diem de llibres, que allò que diem que bueno, tothom et diu, no?, quan omple les butlletes, que no em toque mai, no? Però sempre li toca dues persones que et diuen que no els hi ha tocat mai, per tant, cada cop queda menys gent per no haver-li tocat, no? Com diuen allò d'estar per dalt de iogurt, no? Exactament. Però és això. Nosaltres d'aquesta manera volem premiar una mica la fidelitat lectora amb aquests sortejos, més que potser fer descomptes i aquestes coses, perquè amb descomptes apenes tenim marge, no? Però sí que podem doncs fer aquestes dues cistelletes, que bé, estan força bé, perquè porten, doncs, cada cistella, no ho sé, pot portar 8, 10, 12 llibres. Amb la qual cosa, doncs, fixa't, pot ser un regal inesperat de Reixos. Sí, no? sí, tant i tant. No, t'anava a preguntar per les llistes aquestes que la gent té obertes, perquè que vam explicar la curiositat l'altre dia. Els pecats irreductibles. Sí. Una altra opció. Sí, sí. Aquestes llistes, doncs bé, tu el que pots fer és a dir, per exemple, m'agradaria que em regalessin aquest llibre o voldria llegir aquest llibre. Entres a la nostra web, lairreductible.com, allí molt clar ja t'apareixerà els pecats irreductibles, i se t'obre un formulari en el qual, doncs, tu fiques el teu nom, fiques el llibre que vols que et regalin, i això nosaltres generem uns llistats que fa que quan tu, per exemple, li vulguis dir a alguna persona, escolta, ves a l'Irreductible, si vols regalar-me alguna cosa, que allí saben el que vull, no? I aquesta persona, doncs, ve a l'Irreductible i nosaltres li diem, doncs mira, vol aquesta persona qualsevol d'aquests llibres, no? I ho tens més fàcil, no? És una manera de dir, moltes vegades ens trobem això, no? Que sobretot aquestes dates ve gent que vol regalar un llibre però no sap molt bé quin. Clar, tu has de preguntar, doncs, què llegeix normalment, què li pot agradar, i mira, doncs és una manera de dir, doncs mira, té aquests tres a la llista, doncs ja tens el... Mm-hmm. Queda dit, i la gent ja sap on ha d'anar, si sí, vol. Sí, ja et dic, és molt fàcil, eh? Només cal entrar al web, punxar sobre de pecats irreductibles, sobre el formulari, l'omples, que són quatre dades, i ja està, no has de fer res més. Dir-ho als teus coneguts. Sí, home, sí, no. Si no, per l'Irreductible ha comprat els llibres. No sé si vols apuntar alguna cosa més. Doncs jo crec que una mica ho tenim tot, no? En fi, hem parlat de bastantes coses. I bé, doncs això, sobretot, animar la gent a consumir literatura aquests mesos, a visitar les llibreries independents de la ciutat, del país, que bé, doncs, una mica, de vegades ens sentim una mica que lluitem contra el món, no?, tal com va. Avui en dia, jo sempre m'hi fixo, quan vaig a llocs o tal, i la gent fa temps mirant el mòbil o no sé, bueno, bàsicament mirant el mòbil, no?, podríem dir. Doncs això, te trobes a faltar, no?, aquest trobar gent que llegeixi, no? Que llegeixi en qualsevol lloc. El que passava quan érem petits, que la gent feia això, no? Sí, no, sí, abans anaves a Barcelona, agafaves el metro, no?, i tothom tenia un llibre a la mà. Bueno, no cal anar a Barcelona, tampoc, eh? No, ho dic pel transport públic, sí, perquè aquí sí, la sí. Gent no, encara... Sí, però no cal el transport públic, eh? Sí. Pot ser, no sé, jo sempre porto un llibre a la bossa, si vaig al metge, si vaig a qualsevol lloc, que pot ser, m'hauré d'esperar una estona, doncs el que faig és obrir el llibre, i si llegeixo quatre pàgines, doncs llegeixo quatre pàgines. Mm. Doncs animem a la gent que ho faci. Vinga, va. Que la gent ho faci, i tant. Doncs res, es pot dir ja, perquè ja estem al desembre. Bon Nadal. Bon Nadal a vosaltres també. I ple de llibres. Bones festes i molta literatura, gràcies. Que vagi bé, adéu-siau. Adéu.